que TV, que és una tele comunitària que hi ha a Barcelona, no? En la que tenim aspiració de poder comunicar a nivell visual a tot Barcelona. Per l'autogestió dels mitjans lliures, sí. Sí. Som una televisió lliure comunitària que podeu sintonitzar a la TDT, al canal 28. Actualment no estem en emissió, estem reparant els equips, però esperem durant aquest mes poder tornar a l'aire i si no teniu tele, doncs millor. Però si no podeu sintonitzar-la. La idea, vale, és crear una televisió de i pels moviments socials, perquè tothom qui vulgui fer alguna cosa diferent a les televisions que... a les porqueries que estan veient per les televisions... Ara faré per favor! Ai, ai. Apaga el sofà, encén la tele. Somos la voz sin miedo, somos alarido de los que cayeron. Somos una voz que no tiene dueño, no pertenecemos, no tengo nación ni consuelo. Somos defectos, traversos, con dedicaciones, pensamientos. Somos el concepto de lo que quieras, me cuento, no tengo nación ni consuelo, por eso no te comprendo. We'll be right back.